no han captado el mensaje. Subamos la temperatura. Activad incendiària. Activant incendiària. Bueno. Com es farà això del 3D? Segur que alguna vegada has esquivat algun objecte veient una pel·lícula en 3D. El 3D és una imitació del que veiem naturalment. Per exemple, si tu et tapes un ull o l'altre, veuràs com els dos enfoquen en la mateixa cosa però vista des d'angles diferents. El 3D es grava des de dues càmeres o des d'una càmera que té dues lents, però simplement que estan situades a diferents angles i projectant dues imatges que ens queden desplaçades uns centímetres i això permetran que el 3D es pugui veure. Les ulleres en 3D ens permeten veure les imatges en 3 dimensions. I les ulleres antigues? Doncs les ulleres antigues es feien possible el 3D gràcies a que tenien un cristall blau i un cristall vermell i això feia que filtressin la imatge perquè nosaltres poguéssim visualitzar la pantalla en 3D. Abans, les pel·lícules en 3D només les podies veure al cinema, en canvi ara les pots veure al sofà de casa teva. Mare meva, com ha evolucionat tot!